And I held the breath inside my lungs for days, and I saw myself as one of many waves. And when I knew that I'd become the ocean's slave, I just stayed. Grabando. Acción. Todo el mundo trabajando. Recordar que tot això ha sigut possible gràcies a aquella gent que connecta cables i desenxufa coses i organitza i porta la producció, liderats pel gran Tito Luchetti, professor de la regidoria i producció de Barcelona Activa. Tenim els nois del mòdul de vídeo que estan enregistrant això, els nois de llums que fa que tot això es vegi tan bé, llums i fum,
i els nois de so, que fa que això que us estigui dient jo us arribi amb més volum de la pròpia veu. You got your spell on me, baby. Stop messing around with your tricks. Yo creo que en música somos todos. És vibrar. Una mica l'objectiu d'aquest cicle és donar eines perquè la gent pugui escoltar estils als que no està habituats. In thy power, fortune is not in man.
disappear from view, and I can't get